L'Ajuntament de Terrassa és a punt per fer el seguiment de les noves activitats que es podran dur a terme aquesta setmana a la nova fase intermèdia abans d'arribar a la fase 1 del desconfinament. Si bé aquests canvis comportaran l'aixecament d'algunes restriccions, serveis municipals, com són les oficines d'atenció ciutadana, serveis socials, equipaments esportius, museus i biblioteques, encara estan preparant les mesures de seguretat i prevenció de cara a la següent fase de desconfinament. Tot i que el govern espanyol hagi avançat alguna flexibilització de la fase 1, com ara el funcionament del servei de préstec de les biblioteques, a Terrassa encara s'haurà d'esperar que es confirmin aquestes millores. Entre el que sí canviarà aquesta setmana de manera immediata, destaca la funerària de Terrassa, on s'obriran les vetlles 2 hores abans de la inhumació o cremació, respectant el nou aforament màxim de 10 persones i sense cobrar el servei d'ocupació de les sales. Se celebraran cerimònies a l'oratori i el tanatori tancarà cada dia a les 5 de la tarda. Els centres de culte religiós podran obrir a 1/3 de la seva capacitat màxima, amb l'obligació per part dels feligresos de respectar les distàncies de seguretat i portar mascareta. El Servei de Ciutadania de l'Ajuntament està en contacte amb el Consell Interreligiós de la ciutat per fer-ne el seguiment aquests primers dies. Els centres educatius podran reobrir per tasques de desinfecció i administració en ple procés de preinscripcions. Els serveis municipals d'educació obriran a partir de dimarts amb cita prèvia, tal com estava previst. Pel que fa al comerç, ara que tots els establiments amb una superfície inferior als 400 metres quadrats podran obrir sense necessitat de cita prèvia, l'Ajuntament continuarà facilitant-los mascaretes higièniques. Es poden anar a recollir al recinte firal i també hi poden accedir els autònoms que en necessitin per a la seva feina. Un altre lloc on es repartiran mascaretes és el transport públic, ja que és obligatori que tots els passatgers en portin. El consistori n'ha proporcionat a Tamesa perquè les distribueixi als usuaris.